bastantes vegades perquè incomprensiblement se pensava en aquell moment pues, que Mallorca estava totalment destruïda pels hotels, és a dir, se va muntar tota una història que afortunadament després se va poder reconduir i se va poder comprovar i constatar que no era així, no? Però no, per lo tant, jo dic, part positiva i part negativa. Jo en aquell moment me vaig aprimar molt, no precisament pel problema de Secotarsa, sinó per una operació que me varen fer, però la veritat és que la processó va anar molt per de dins, hi va haver molt de moments, molt de tensió i molt de moment de nervis, inclús moltes xerrades, i ara ho hem de dir ja, per exemple, en el president en aquell moment, en Antic, que a mi me cridava després, al vespre, i me n'anava a xerrar amb ell, no? I me contava els seus problemes de dins la casa, no? La qual el feia molt més humà, però, clar, eren temes que no podíem arribar a un acord perquè estàvem tots dos una miqueta prisioners de les circumstàncies i de les nostres representativitat, no? I això jo crec que va ser fotut. Senyor Portaluí, antes al POT i a legislació. Ja el vaig agradar, en certa manera, no? Perquè ja era un tema que era tema de debat, i tema de debat intern, i tema de debat extern per part de la federació. Però, evidentment, hi ha hagut moments difícils i tal, moments de discussió, moment de defensar uns determinats interessos, que potser costava, diríem, que s'entenguessin, diríem, tot això. Però això s'entén com a part d'escàrrec i part de la feina, no? I, per tant, en certa manera, no. Jo el que més em va preocupar en el principi era, diríem, que la pròpia entitat no fos, a dir, no fes pinya, no fes pinya, perquè hi havia bastanta tensió. Això es va aconseguir aviat. Durant tot el meu període de presidència, diríem, el tema de sanitat i la pinya mai va ser un tema que inquietàs amb la salut. Aquesta cosa curiosa, no?, de que a dins la federació s'hi han donat sempre, diríem, una situació de molta normalitat, tant els interessos dels grans grups com dels petits hotelers, això és un fet, jo crec, dels més destacables de la federació, inclús l'associació de cadenes hoteleres durant molts anys va estar absolutament tutelada. Bé, a part de lo que era l'organització d'hotel vacacional de tot Espanya, que també va néixer, diríem, de lo que era això. Un tema també a partir de mi va ser quan ja la federació i lo que era COFEBA pues, ja varen ser dues realitats molt diferents, no dues mai enfrontades, però dos temes diferents. COFEBA havia tingut un període molt important, estava en una situació ja, diríem, de que poc a poc saber que no tindria molta continuïtat, però evidentment el fet associatiu empresarial sí que tenia futur, sí que havia de continuar i, per tant, nosaltres vàrem començar el nostre caminar independent, vàrem crear una nova seu i a partir d'aquí vàrem continuar, diríem, amb independència. Però jo, diríem, en temes negatius, aquestes qüestions, temes preocupants, sí, vaig tenir molt de temes en l'administració, en moments més tensos, altres menys. Internament, una gran tranquil·litat i reforç, un equip molt bo liderat per el gerent que vaig tenir en Toni Martorell, una persona extraordinària i un treballador excel·lent, no? I en aquest sentit m'ho vaig sentir sempre molt arropat. I una cosa, arrel de la pregunta, que en certa manera vaig viure, però ja no el vaig viure en primera fila i no m'hagués agradat viure-la, és el tema de l'impacte turístic, no? Però bé, la vaig viure perquè en moltes ocasions vaig estar amb en Pere i dins de les comissions que vam crear també en el costat de la federació. Sí, perquè quema, no? Sí, la fortesa. Sí, quan me demana quines són aquelles situacions que no m'hagués agradat viure, sé que hem estat parlant ara, estem entre altres de Secotarsa, no? Perquè Secotarsa, com molts han dit, era una idea que hagués pogut ser brillant, però planificada d'una forma fatal, i jo crec que el que van fer és que van cremar una idea. I bé, i amb això jo crec que tots vam fer pinya, independentment de les nostres ideologies polítiques, i tots vam donar la cara i la vam posar allà on la vam tenir que posar, per expressar que creiem que professionalment era un error.
Punt. Altres coses dures. Moltes vegades, quan alguns presidents han tingut que intervenir a convenis amb etapes difícils i delicades, han estat temes durs, perquè estar reunit fins a les 3, les 4 i les 5 de la matinada en discussió de conveni en situacions realment tenses, jo no li regalo a ningú, no? I situació pentura una miqueta trista. Bueno, jo la darrera etapa que vaig estar de president vam tenir un tema de discrepància respecte a alguns punts de plantejament, d'algunes concepcions en qüestió d'espot, d'ordenació del territori i mitjà ambient, i que hi havia algunes discrepàncies, hi havia diversos punts de vista, i en aquell moment hi va haver companys que me van dir que ells, alguns d'ells, no estaven totalment d'acord amb la meva forma de veure, i aleshores, davant d'aquest fet, jo vaig considerar que era més important el tema de la unitat de la federació, i jo vaig presentar la meva renúncia, que va ser quan me va rellevar en Ferran, que era el vicepresident, i la casa va seguir fent la seva funció, que és la que li tocava. I pentura com a satisfacció especial que en el principi de la federació vam organitzar un moviment a nivell de tot l'estat espanyol perquè volíem que l'administració mos reconegués el pes específic que nosaltres teníem i podríem tenir d'allí en tot l'estat espanyol. I vam fer una cosa que se va dir hoteleros a Madrid i que ens vam concentrar a Madrid hotelers de tot Espanya, però de tot Espanya. I la resposta dels companys de l'estat espanyol va ser extraordinària. I allà vam tenir, jo diria, una intervenció brillant davant de l'autoritat del govern, que ens ho van reconèixer, i jo crec que a partir d'aquest moment, a Madrid, quan es parlava de turisme, primer pas que ja teníem per la nostra capacitat de planta hotelera, però per la nostra capacitat d'actuació i de gestió, vam mereixer el seu respecte. I jo m'agradaria aprofitar per intentar fer una matisació. Nosaltres, Pentura, és que no n'hem sabut, o no sense Pentura, no n'hem sabut, per a traslladar a l'opinió pública quines eren les nostres inquietuds i els nostres desitjos des de la Federació d'Hotelers. I sempre s'ha donat a molt de mitjans de comunicació s'imatge d'un bloc monolític i reaccionari que l'únic que vol és la defensa a qualsevol preu de les seves empreses i el seu guany sigui com sigui. Jo crec que aquesta interpretació no la comparteix. Crec que el que s'hi ha hagut és una sèrie de professionals que han tingut una inquietud de voler considerar la seva professió com un tema sèrio i voler entendre que les seves empreses individualment tindrien per futur i que feia falta cercar una sèrie de línies mestres de conjunt que se tenien que compartir amb l'administració i els administrats per poder tenir un futur turístic. Què passa? Que amb aquesta inquietud, nosaltres i altres procuràvem estar a totes bandes. Estàvem en el foment de turisme, estàvem a la Càmera de Comerç, estàvem aquí, estàvem allà. Hi havia una vaga dels controladors francesos, ara de la federació, a córrer a veure què poden fer en la vaga dels controladors francesos. Ens reuníem en el foment. I això, venga. I en vora de fer una lectura de dir, aquesta gent realment estan preocupats pel sector, hi havia una lectura, o ha quedat una lectura, de que volíem comandar el país. Però llama l'atenció que esta queja sea desde los años iniciales de la federación hasta prácticamente el último mandato. Y era una de las preguntas que sí quería trasladar también un poco común a todos. Esa imagen del hotelero como empresario independiente, pero también como federación, muchas veces no ha sido lo positiva que debería haber sido, por lo menos desde el punto de vista social, no sé si político, incluso desde algunos ámbitos, pues hablamos de la universidad en los tiempos sobre todo más duros de la lucha a favor y en contra del impuesto de la ecotasa, ¿no? Pero sí que, ¿cómo se sienten ustedes y cuál es la sensibilidad que como hoteleros mallorquines, amantes de su tierra, me imagino también defensores y lógicamente defensores también de un sector económico importantísimo y básico, cuando perciben esa sensación que, por lo que veo, ha sido común pues desde los inicios de la federación hasta el año pasado prácticamente, ¿no? Yo creo que en Pep ha tocado un punto muy importante, que yo lo entiendo así, de que, de cualquier manera, la sociedad percebía que nosotros volíamos monopolizar lo que era su opinión del turismo, lo que era el turismo. Y, en cierta manera, he de dir que hi ha hagut persones del nostre àmbit que ho han entès així, és a dir, turisme igual a hotelers, no? Però, bàsicament, la nostra actuació, el que ha estat és que era el grup segurament més organitzat, que tenia antes una major capacitat de resposta que altres per davant una qüestió que se plantejava, que afectava en el món turístic. I moltes coses afecten en el món turístic, moltes coses, inclús de la política quotidiana, de les circumstàncies econòmiques, de tot tipus, del planejament urbanístic i tal, doncs
requerien una resposta.